Donne-moi aussi tout vite, je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas, donne-moi une limousine, ya ferai quoi, offre-moi le personnel, ya ferai quoi, Manœuvre Fouchatel, c'est pas pour moi, offre-moi la tour Eiffel, ya ferai quoi, j'ouvre l'amour, la joie de l'avant-demain, n'est pas votre argent qui fait avant mon air, moi je vous crever la main sur les corps. Ah, nous sommes sans but, oui, ma liberté, oubliez donc tout vos clichés, bienvenue dans ma réalité. J'ai manière de mon manière, se trouve pour moi, moi je monte avec les mains, et suis comme ça, je parle fort, je les France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie-moi, j'ai un casse-là, on demande des langues au revoir, les rats de moi, ton manière, je compte pas, je suis comme ça. Je suis comme ça. J'ouvre l'amour, la joie de l'avant-demain, n'est pas votre argent qui fait avant mon air, moi je vous crevez la main sur les corps. Ah, nous sommes sans vie, oui, ma liberté, oubliez donc tout vos clichés, bienvenue dans ma réalité.
has vist? Es que es una máquina de esquí. ¿Tú has vist com ha clavat i se deu, tio? Jo tinc que dir que de música no sé tant com ta mare, però l'he llegit perfecte, la veritat. Jo opina que el fa Ise està perfectament en el puesto. Bueno, i ara ja nos toca el discurs de nosaltres, dels alumnes, que llegirà ni més ni menys que Marc Julián. Bona vesprada a tothom. Avui ens reunim així alumnes, professors, familiars i amics per a celebrar el final d'una etapa i el principi d'una altra nova. Aquesta etapa de 6 anys de durada en la que hem viscut tot tipus d'experiències. Hem fet amics, hem crescut, a vegades fins i tot hem après. Hem vist com els nostres companys maduraven i nosaltres amb ells. I tot això baix la tutela de professors meravellosos que ens han guiat i format durant el camí. Podria passar hores i hores parlant sobre 1001 anècdotes que ens han passat en classe, ja que, encara que no ens hem parat a pensar-ho, l'institut ha sigut una segona casa, a la qual no tots anàvem amb gust, però en la que tots hem rigut, hem plorat i a vegades fins i tot hem estudiat. 6 anys de les nostres vides els hem gastat així, amb professors que ens han vist créixer, que han vist com ens enfadàvem, ens rèiem a ple pulmó i ens anàvem a poc convertint en adults, o almenys ho intentàvem. Hem viscut tantes experiències amb ells que al final resulta difícil pensar com vam començar amb una simple relació professor-alumne i que acabem amb un vincle molt estrany, al que ningú s'ha parat mai a posar nom, però que tant professors com alumnes entenem a la perfecció. Mira tu si li he donat voltes i encara no troba les paraules adequades per agrair a tots els professors la dedicació i l'empeny que han posat en la nostra formació. No sols acadèmica, sinó personal. Així que simplement em limitaré a dir un simple i sincer gràcies. I no podia, de ninguna manera, oblidar-me d'ells, els que ens han tingut que aguantar a l'eixir de l'institut, els pares. Què us he de dir que no sabeu? Sou el pilar fonamental de les nostres vides, el mur en el que ens recolzem quan ens anem a caure o el que ens alceu quan ens hem caigut. Per a vosaltres tot agraïment és minúscul i a pesar de que no tots els moments són bons, vosaltres feu que valga la pena lluitar per fer d'aquest món un món millor. Com he dit al principi, és el final d'una etapa i el principi d'una altra, una plena d'incerteses, en la que res és segur i perdem la seguretat que ens dona la zona de confort. Però, per favor, no tingueu por a aquest canvi, perquè tots i cada un de vosaltres heu demostrat ser més que capaços d'arribar i aconseguir les vostres metes, ja que si heu aplegat així, serà per alguna cosa. Simplement, i per acabar, recordeu d'on veniu i qui sou. I no us oblideu de disfrutar de tots i cada un dels moments que ens brinda aquest meravellós camí, que és la vida. Moltes gràcies. Doncs bé, ara anem a passar a